allí festejava en un xic foraster. Hola, bon dia. Soc Prudencio i estem així en representació de bancaris, una reunió de bancaris que venim a este bar ja 28 anys, fa 28 anys. Érem empleats de banca i entonces així al principi vingueren 4 que s'havien jubilat. I què passa? Pues que conforme ens digueren que així es tractaven molt bé d'això, s'anaven apuntant tots els que se jubilaven o prejubilaven i començarem a vindre fins al punt de que n'hi hagué un any que en la despedida de l'any, per exemple, la nit vella, pues així se juntaren 44 persones, tots en el mateix bar. I així venim, parlem tots els dimecres i bueno, hi havia un moment en què així l'únic que fem una vegada argossaven i ens servien el cafè, pues cantaven cançons, unes cançons que a vegades tocaven 4 o 5 cançons seguides d'una de l'altra i ho passaven de categoria. Entonces què passa? Que cada vegada que ve una persona nova que està jubilat o prejubilat, pues entonces li donem la benvinguda cantant-li una cançó que es diu El Pato. Per això, així en el conjunt de tots se diuen la penya El Pato. I tots se junten, que ve el Pato, i posen coses. I així ens han passat moltes coses, perquè si contem històries que ens han passat, sempre sabem coses dels amics empleats que s'han jubilat i ens conten coses de família, però en fi, ha hagut sempre molta harmonia, molt d'entusiasme en les coses que han fet i sobretot el millor és que hi ha un conjunt de persones que se volem totes i quan se reuneix ho passem, com es diu en valencià, de puta mare. En el cabanyal